mentre que quan nosaltres vam necessitar comprar un pis, una caixa de les que ara ha tancat, ens oferien només amb la nòmina d'ella el 120%, només amb la nòmina d'ella. Per sobre del 120%. El 120% del cost del pis. Quan jo treballava a la banca, com a molt, en el director general li hagueren donat un 80%. O sigui, ja ho hem dit tot. Quan nosaltres vam dir que no, es van esgarrifar i van dir però podreu comprar el cotxe, el no sé què. I els mobles. I veies que ja estava endeutat o que el valor del pis superava el 40% d'endeutament, que és el top of my max que es deix. Llavors havies de trucar al tassador, si no arribava havies de trucar al tassador perquè el tassador tassés aquell immoble pel valor que necessitàvem la tassació per poder fer la hipoteca. O sigui, independentment del que guanyés, però si havíem de fer aquella hipoteca, clar, llavors la tassació era això, el que dieu vosaltres, un 120%, inflada. On s'has vist això? El contacte aquest conveni de que si he de vendre aquest pis al preu que sigui, me l'heu de tassar pel preu que sigui, encara que realment no el valgui. I això era així, I a part, que et deien que canviessis el cotxe, això era el que el diu. Però era el fet de la gent que estava en uns treballs que no s'aguantava ni en pinces. No tenien ni contracte, no tenien ni una nòmina segura, o si no l'altre, que també em van explicar una vegada, és que li deien al treballador, mira, si vols aquest pis, digues a l'empresa que et faci una nòmina per aquest import, encara que tu no ho cobris. I a l'empresa li maquillava la nòmina perquè a aquell senyor li donguessin la hipoteca. Què passava? En cap de 2 mesos ja no podia fer front a les quotes de la hipoteca. I aquell mes feien 4 hipoteques amb 2.000 per 4, 8.000 euros. Aquells 8.000 euros significaven el bonus que aguantava el director i el subdirector d'aquella sucursaleta, i aquell mes ja havien complert amb els objectius draconians que els hi marcaven, i el mes que ve ja ho tornarem a trobar. No pateixis, jo havia patit això. Però tu encara, perquè segurament havies treballat relativament abans, però jo ara estic recordant experiències meves com a consumidor de Caixa de Catalunya, on veies que aquella gent anaven apretats mes a mes. I clar, hi vivien dels 2.000 euros de comissió que cobraven d'apertura, que allò ho ingressaven aquell dia, el dia en què firmaven l'operació. Aquell mes en feien 3, i ja el director i el subdirector estaven tranquils. I el mes que ve continuem. I així van anar les coses. Que ell taxava el que el director del banc li deia. Escolta, aquest pis que hi ha allà al número 32 del carrer no sé què, tu fes-t'ho com vulguis, però l'has de taxar per tant. I si tu en tenies una de prèvia, perquè potser havies demanat en un altre lloc, aquella no et servia, havia de ser el seu taxador. No, una taxació valia durant un temps. El que sorprèn és que, almenys a mi em sorprèn, avui en dia i amb tot el que ha plogut, que es dona tanta importància a les matemàtiques, per dir alguna cosa, tant a l'escola com en els instituts, i en canvi no es dona gens d'importància a la comptabilitat. I la comptabilitat és la base per la qual les empreses prenen les seves decisions. Haurien de prendre. O les haurien de prendre. Vull dir que, a veure, la comptabilitat no deixen de ser matemàtiques, però clar, les matemàtiques als nanos els hi fan fer 1.000 exercicis simplement perquè aprenguin la mecànica de comptar, que després al cap del temps al final fan servir l'ordinador i les calculadores ja, no? Però no aprenen a pensar en què impliquen aquelles xifres, no? A veure, avui amb tota la tècnica de comptabilitat i d'economia i de coneixements i del que sigui, és imprevisible fer un càlcul a mig termini.
hi ha tanta evolució, hi ha tanta rapidesa en el canvi, que aquí es perd tothom. I quan això que et referies tu, era de tants estudis per acabar endeutat cada dia, això s'hi fa riure. S'hi fa riure. Ai, si les bèsties poguessin parlar. I l'exemple que vaig posar d'un pagès un cap de casa, home o dona, aquesta comèdia d'avui, de si un percentatge de dones ha de ser al Parlament, a les comissions, allà i allà. No, home, no. Aquí ha de governar el qui en sap. Sigui home, sigui dona, és igual això. Hem de parlar de persones. I la majoria de cases pageses, la direcció de la casa la portava la dona. I ara parlen de l'home del cap de casa. L'home està al camp treballant, fent feines que algunes la dona no podia, i administrar casa sí que les podia fer la dona. És igual. Doncs aquesta gent, sense cap coneixement acadèmic, ni un, si m'apureu en 100 anys enrere, no sabia ni llegir ni escriure, si us ho poso fàcil, que no saber llegir i escriure no vol dir ser analfabet. Això ens ho diuen a meitat del segle XX, però no. No saber ser analfabet és aquell que pot tenir una carrera i si no entén, elabora i reenvia un missatge és un analfabet. Avui, doncs bé, aquesta gent sense cap estudi de res, que feien un ingrés econòmic de la collita de l'any variable, depèn de si ploia o no ploia, tant, encara hi poso agravants, doncs amb una collita a l'any havia d'arribar al diner matemàticament a l'altre any després d'haver cobert totes les necessitats fisiològiques per sobreviure. Les necessàries, no les del 85% d'avui que són innecessàries. I no fallaven. Ai d'aquell que gasta més del que guanya. Ai d'Espanya, no sé com acabarà amb el dèficit que té, d'acord amb la seva productivitat. Sinó, per què serveix tants estudis? Tenim un món endeutat, que això equival a l'esclavatge, a la submissió del capital, i tanta ciència, no entenc. No entenc. La cooperativa nostra no podrà entrar mai a l'activitat immobiliària mai a l'activitat immobiliària dura de promoció immobiliària estàndard. Això mai en l'horitzó d'aquí fins 25 anys. Ara hi ha un experiment que ja no és tan experiment, que ho hem comentat aquí aquests dies precisament amb en Fermí Vives i ho hem estat parlant, encara és un tema incipient aquí, però que pot tenir una certa importància, tot i que té uns condicionants, de cara a una alternativa en habitatge. Si hem de pensar que tornarem a aquella sana situació en què et demanen un 25% de quota d'entrada per comprar un habitatge, que era el tradicional. I si pensem en què l'habitatge quedarà francament, com ho diríem, l'accés financer a l'habitatge quedarà molt disminuït de lo que va ser l'eufòria suïcida de fa pocs anys, això combinat amb una innegable pujada de preus immobiliaris, almenys a Barcelona, que ja està fent molt de mal pels diferents factors, oi? Hi ha un tema que segurament s'hi haurà de treballar molt
perquè segurament és l'únic camí de cara a poder tenir un habitatge que no serà en propietat, però que en canvi no tindrà aquella malignitat que té el lloguer per lo que significa de despesa i de despossessió. Hem estat amb la gent de Coop 57, Coòpolis, etc. La Marta i jo ho vam poder veure a l'edifici de la Borda, que s'està construint, ja està més... Deu estar bastant més de la meitat ja avui. Algú d'aquí potser l'ha visitat? Hi has estat a dins o no? Sí, però tu hi has estat? Sí, sí. Vinga. Aleshores, aquell edifici és molt peculiar. A veure, una cosa és que sigui de fusta, que això, si tu vols, és un tema arquitectònic que no és transcendent. Però ens pot marcar un possible camí, sobretot si pensem en què d'aquí 4 dies el preu del diner pugi una mica, que no pot baixar el preu del diner perquè està gairebé en zero, i en el moment en què pugi les hipoteques tornaran a fer mal per l'encariment de quotes, a lo que tinguessis un Euribor del 3 ja farà molt de mal. Aleshores, una possible via d'accés a habitatge és una pràctica molt tradicional i arrelada a països escandinaus i també a l'Uruguai. No em pregunteu a l'Uruguai d'on els hi ha vingut, però els països escandinaus té una lògica per la seva tradició de cooperatives de vivendes de tota la vida. Aleshores, el concepte és el següent. Un ajuntament posa un solar que el cedeix, no el ven, i aquell ajuntament serà sempre aquell solar serà sempre propietat de l'Ajuntament. Es constitueix una cooperativa que encarrega l'estudi, etc., la construcció de tot un edifici. Ha de ser un edifici d'una determinada massa crítica per ser rentable, perquè deus necessitar uns 10, 12 habitatges, 15 per poder començar. Clar, si ho fessis amb un de 3 habitatges no et sortirien els números, no seria rendible per lo petit, suposo. Aleshores, aquell edifici... Són les famílies les que formen la cooperativa, no? Sí. O persones soles, ni constructors ni ningú del món immobiliari. O sigui, és una promoció popular que s'encarrega de posar un edifici sobre un solar que serà sempre propietat de l'Ajuntament. L'Ajuntament, el propietari del sòl, per entendre'ns, fa una concessió per uns anys, per 20, per 50, per 200 o per el que sigui, en aquella entitat. I això és el cohabitatge, o sigui que el que viu allà mai és propietari d'aquell apartament, diguem-ne, mai ho és. Però té dret a viure allà durant tota la seva vida. O sigui, clar, perquè tu pots heredar els drets d'una cooperativa com a soci de la cooperativa. Els drets d'ús. Perquè tu ets soci d'una cooperativa com eres soci d'una mina d'aigua del poble que t'arribava l'aigua a casa d'un pou privat d'un carrer. A veure, no és que no siguis propietari, ets propietari col·lectivament. I tens la cessió d'ús, però no et pots vendre el teu pis perquè no és teu. Però no ets propietari. Perquè no te'l pots vendre. Tu tens una concessió que et dona dret a utilitzar allò durant tota la vida. Però no és, i això, ja dic, a Barcelona existeix, vull dir que això no és una cosa que, no és una, diguem-ne, no és una pantalla, per dir-ho d'alguna manera, no és un projecte, això és una cosa que ja existeix. El que passa que no està encara... Aquesta ja marxa, n'hi ha a Màlaga, n'hi ha dues que marxen, una que és de, diguem-ne, interregeneracional i l'altra que és només de persones joves. Intergeneracional vol dir que hi ha persones grans i persones joves i llavors, diguem-ne, s'ajuden, es complementen, diguem-ne, per la situació del seu... Però em refereixo que hi poden haver diferents models, diguem-ne, però que això és un model que als països nòrdics és una cosa normal i que aquí s'està imposant. Hi ha bastantes dificultats perquè una mica passa
això és que nosaltres estàvem en un projecte que no ha anat gaire bé, però nosaltres estàvem en un projecte que era així, De cohabitatge. de cohabitatge, però diguem una mica passa com el que estem parlant de serveis financers, diguem que estem parlant de que això quan durarà 3, 4, 5 anys. En aquest moment et trobes que hi ha nominalment uns crèdits molt baratos però que se'n donen molt pocs. D'aquí 3-4 anys, aquest crèdit barat que se'n dona poc, potser se'n donarà més, però no pot ser barat perquè assumim que en algun moment aquesta peculiaritat del preu del diner tan barat, això no pot durar gaire temps més, no té una lògica. En algun moment, i a més no pot baixar, com que no pot baixar, en algun moment haurà de pujar. I aleshores, si pugés i la hipoteca es fes cara com l'han viscut fa 25 anys, que els interessos d'una hipoteca feien mal i costava molt, aleshores aquest tipus de solució intermèdia podria tenir una gran possibilitat. Això ens ho hem de plantejar igual com les finances ètiques. O sigui, estem plantejant, diguem-ne, una altra economia és possible. O sigui, de la mateixa manera... Fer les coses d'una altra manera, fer no per les una coses, qüestió o sigui, del preu. No prendre les decisions en base al preu, sinó prendre les decisions en base a altres criteris. Ella ens acaba d'explicar com hem de prendre decisions de si comprem uns macarrons o comprem uns altres macarrons. Diguem-ne, no és el preu el que condiciona que comprarem uns macarrons o uns altres, sinó si són ecològics, si són de proximitat, si són no sé què, tot el que has explicat tu. Bé, doncs, jo entenc que això nosaltres ens ho hem de plantejar que una altra economia és possible i que, per tant, tot allò que està relacionat amb nosaltres ha de ser diferent del que vol el capital. Simplement així. El preu d'un habitatge en metres, equivalent en metres, etc., què pot ser? 30-40% més barat? Hi ha diferència, hi ha bastanta diferència, però jo entenc que jo vull insistir que jo no vull arribar a això, o sigui, això quan... No ho fas per al preu, ho fas perquè vols viure d'una altra manera. Jo entenc que ens estem equivocant, o sigui, tot, tant els macarrons, les sabates, com l'habitatge o com les finances, hem de pensar que una altra economia és possible i que, per tant, tot el que fem ha de ser diferent. Per això Som Energia té tanta importància, per això ha tingut tanta importància. I jo dic Som Energia i no és necessàriament més barata. I per què la gent busca, o sigui, opta per Som Energia? Doncs per una qüestió de criteris. O sigui, i per tant, diguem-ne, jo entenc que l'habitatge tampoc ens podem plantejar el cohabitatge com una qüestió econòmica, o veure quan és més barat per metre quadrat. És que no estem parlant d'això, és que estem parlant d'una altra cosa, estem parlant d'una altra, diguem-ne, de fer una economia diferent i pensar en cada cosa de la nostra economia, vull dir, de tot. Quan anem a fer un cafè al bar, doncs fer-lo d'una manera o fer-lo d'una altra. I fer-lo, diguem-ne, de comerç just o no fer-lo. Fer, diguem-ne, totes aquestes coses que no tenen massa importància, però que tot és possible fer-ho d'una manera diferent.